El pla de millora dels carrers Navas de Tolosa i La Pan arriba a la seva recta final. Les obres han de crear un nou espai lliure amb ampliació de voreres. Els treballs d'urbanització afecten el carrer de Navas de Tolosa, en el tram comprès entre els carrers del Parafont i de Roger de Llúria. A banda d'aquest nou espai, també es preveu la construcció d'un nou passatge entre els carrers de Navas de Tolosa i de La Pan i la urbanització de petits trams dels carrers de La Pan i del Parafont. Pel que fa al passatge, el projecte inclou una zona àmplia enjardinada amb bancs i arbrat. L'enllumenat públic a calçades i voreres serà de punts LED i es construirà una nova xarxa de clavegueram. La xarxa de telefonia serà soterrada i es traslladarà a l'actual estació elèctrica transformadora. El projecte contempla també la plantació d'arbres. Les obres tenen un pressupost estimat de 920.000 euros. En aquest sector es preveu també la construcció de 124 habitatges, dels quals 30 són habitatges de protecció oficial. La reactivació urbanística del barri del segle XX pretén revitalitzar i millorar les connexions entre els diferents barris.